Les sancions per l'ús de, pel no ús de la mascareta s'ha vist últimament, si es passeja pels carrers d'Olot, que no s'està utilitzant com tocaria. No sé si en aquest cas la policia local s'aixeca l'actes o no, o quantes en porta, quin tipus de sancions, etc. També pel tema de la proximitat a les terrasses, o també es veu que ja la gent està molt pròxima, les mesures de seguretat no s'acaben poc de complir. Bé, el tema de l'ús de la mascareta, sí que és cert que encara hi ha gent que no la porta, però us he de dir que és molt un tema de percepcions. Vale? Si ara passéssim tots pel Firal, trobarem totes les terrasses que la gent no porta les mascaretes. Lògicament, costa molt prendre una Coca-Cola amb la mascareta posada. Llavors, on trobem un gran volum de gent, solen ser en grups així. El que ens fa a nosaltres personalment encendre l'alarma solen ser en grups d'aquesta índole. Eh? Sí que és veritat que la policia ha fet molts advertiments. També es troben amb que quan la policia s'acosta cap a algú, aquest algú normalment són mascaretes que estan aquí sota la barbeta i se la pugen. S'han fet moltíssims advertiments de la mascareta, però no deixa de que és un tema segurament de percepció en quant a la magnitud del problema. Perquè sí que és cert que pel carrer majoritàriament la gent la porta. Vale? Coincideixo només per reformar això. Estem en un bon moment amb dades. Hi ha un ús bo, molt en general, i no hem passat a la sanció. És a dir, estem en la fase d'advertiment. Si fos necessari, passaríem a una altra fase. He de recordar que vam posar gairebé 600 sancions durant l'època de confinament, i ara estem en aquell equilibri de que molt majoritàriament es fa servir bé la mascareta, tot i que sempre hi serà aquesta percepció. Recordar que amb les terrasses hem intentat posar el màxim de facilitats possibles a tothom que ha estat possible per ampliar la zona d'ocupació, perquè tinguin prou espai perquè hi hagi aquesta separació. Entenc que tothom està fent un esforç, si no és així, es torna a demanar que no baixem la guàrdia, com deia abans el senyor alcalde, que ara estem bé, però no ens podem despistar ni relaxar tampoc en aquests espais d'hostaleria, no? En els bars i restaurants.